Jugarem avui amb un joc nou que és com un concurs. Tothom té la pissarreta i el retolador? Sí! Vale, molt bé. Vinga, preparats? Jo ensenyaré una foto, no la puc dir, vosaltres us l'heu de pensar. Vale? Preparats? Us l'ensenyo. Ja. No la digueu, no la digueu. Cadascú que se la pensi. Quan ho tinguis, aixeques amunt la pissarreta. Si vulgui, ho pots fer amb lletra majúscula o en lligada. No em copis el nom. Bueno, ha sigut sense voler, home. Aviam, encara no. Encara no, baixeu. Vinga, preparats? Llestos? Va, ja. Pissarretes amunt. Amunt. A veure. Baixell, vale. Esborra. Vinga, següent serà... Vinga, la següent, ja. Vinga, a veure qui posa. Poquet a poquet. Us dono una pista. Va amb la B alta, eh? Molt bé. Vinga. Bufanda. A veure... No val copiar, cadascú que es pensi el seu. Escriu les lletres que tu sents. Baixem, encara no. Baixeu. Donem una miqueta més de temps. El que estigui que aixequi el dit. El dit, només? Molt bé. No val copiar-se, eh? Oh, s'estan copiant alguns, no val, eh? Cadascú ha de pensar el seu. El dit, aixeca el dit. Heu d'intentar fer bona lletra. Vale, pissarretes amunt. A veure, deixa mirar així. Molt bé. Que em tapes, Marc.